I un dia algú va decidir no fumar més als hospitals. I al principi va costar. Passa amb tot el que és nou. Que sovint te n'adones que és bo quan deixa de ser nou. Per això són importants la gent i les ciutats que obren camí, com Barcelona. En aquesta ciutat, un grup de gent treballadora va lluitar fins a aconseguir la jornada de 8 hores. I un enginyer va idear una ciutat igualitària amb quadrícules i amb espais verds. Amb el temps va arribar més gent que va obrir altres camins. I un dia, Barcelona va escollir la primera alcaldessa. Dona, activista i feminista. I es van obrir nous camins. Gràcies. I vam començar a invertir més, en els barris i en habitatge, a recuperar els carrers per poder passejar i respirar, per tenir un aire més net i per tenir una ciutat millor pels nens i les nenes, per les persones grans i per tothom. Els canvis que hem fet ja es poden veure i tocar. I aquí vol tornar enrere. Nosaltres volem seguir endavant. Si vols que Barcelona continuï obrint camí, vota Barcelona en Comú. I aquesta?